per això té èxit, perquè hi surto jo i ho salvo tot sempre. Però, i jo? I tu estàs allà. I jo hi ha una sèrie de gent que no la vull ni veure. Problema que ens hem donat compte ara. No, és que no pot ser. Bueno, agafa-les tu mateix. Mira, el primer que faré serà demanar els currículums. A veure, vostè què ha fet? Jo vaig fer una tele a Cardedeu, fora. Jo vaig sortir en una funció, fora. Tota gent, fora. Vull gent professional, que hagi estudiat a Amèrica, a Chicago, allà on sigui. És igual. Tu t'has enfadat per de l'entrepà? Tots menjaven entrepà menys jo. Tu te Si se n'adones? me'l menja el director, si Tu se te me'l n'adones menja que- l'il·luminador, si se me'l menja el maquillador... Te n'adones? A veure, jo he menjat bocata. Què et passa? Que tens asma? Que us ve de gust alguna coseta? Que tens un bocata. Què passa, que estàs una mica de mal humor? No, ara no, estic molt bé. Avui, amb la boca grossa, diem que l'on vols anar a parar tenim el Joan Pera i el Roger Pera. Joan, Roger, bona tarda. Molt bona tarda. Bona tarda i moltes gràcies. Roger, el teu personatge viu bé. Festes, dones, amics i treballar més aviat poc. A veure, Vius com ell? Des que el pare, quan era petit, em va posar a treballar, però jo no he tingut infantesa. Allò que feia era jugar. Que aquests diners no els he vist, jo. No, ni jo tampoc. Abans de començar la sèrie, ell sempre em deia Roger, tu tranquil, perquè jo ho faré molt malament i així tu podràs sobresortir. Quan llegim el guió, conta els xistes que té ell i els xistes que tinc jo. És veritat que treballar en família és el pitjor que et pot passar en el món. Aquestes comèdies de 25 minutets a l'estat espanyol van a la baixa. Aquí funciona. És curtet per la memòria del meu pare. Us baralleu molt sovint o què? Jo li he dit moltes vegades que no li parlaré mai més a la vida. Joan, Roger, moltes gràcies per haver vingut avui a l'on vols anar a parar. Gràcies, macos.